Bon dia, és 10 de juny, són les 8 del matí. Avui, bones notícies pels amants del ioga i el gimnàs a la platja. Us puc informar que la setmana que ve, a partir de dimarts, comença el ioga a la platja i també està previst que l'1 de juliol comenci el gimnàs. El gimnàs a la platja es podria avançar dies de l'inici de la seva activitat si tenim peticions, si tenim demanda de poder-ho fer. Recordeu que totes les activitats que es fan a la platja s'ha de mantenir la distància de seguretat de 2 metres al voltant vostre, també pel ioga i també pel gimnàs. Aquesta és una normativa que ha vingut per quedar-se durant tota aquesta temporada d'estiu, de les activitats que es puguin fer a la platja. També us parlo de la nova normalitat, que segur que heu sentit a les notícies que el govern ja ha decretat quina serà aquesta nova normalitat. El que sí us puc avançar, que us iré desgranant en els propers dies, és que l'ús de la mascareta i el distanciament social és una de les normes que han vingut per quedar-se durant una temporada amb nosaltres. Vull dir que segueixo recomanant l'ús de la mascareta en els llocs on no podeu garantir els 2 metres de distància i també el tema del distanciament social, aquests 2 metres que hem de mantenir en totes les nostres activitats. També heu vist que d'una nova manera de donar servei és que moltes empreses o institucions s'està demanant la cita prèvia, com us deia fa dies en el centre d'atenció primària, que ha canviat els seus protocols d'assistència i s'ha de demanar cita prèvia per anar-hi. També he vist que alguns bancs també ho fan i també l'Ajuntament. S'intenta que amb cita prèvia s'evitin les aglomeracions de persones, vull dir que ens hem d'anar acostumant que en aquells llocs que normalment anàvem sense cita prèvia per ser atesos, doncs estan canviant la seva manera de treballar per evitar aquestes aglomeracions, d'acord? També us puc informar que aquesta setmana s'aprovarà per un ple les bases per les subvencions, unes subvencions de 200.000 euros per ajudes a empreses i autònoms. S'aprovarà aquesta setmana, llavors es posarà al públic i us podré informar de quan podreu sol·licitar aquestes ajudes. Recordeu, hi ha 2 línies de subvencions que en el total sumen aquests 200.000 euros, que també inclouen ajudes per les inversions que heu hagut de fer els empresaris, els autònoms, els comerços i demés per adaptar-vos a aquesta nova situació. Tot el material que heu hagut de comprar per les inversions que heu fet en temes d'higiene, en temes de salut, en temes d'equipament que heu hagut de comprar per adaptar-vos a la nova normativa, doncs tot això l'Ajuntament farà aquesta subvenció i a la qual us iré informant a mesura que ja puguin presentar-se les sol·licituds i la tindreu a l'abast ja com a disponible. Doncs fins aquí el missatge d'avui. Ens tornem a veure demà.